Hola a tothom, benvinguts a la quarta sessió del grup de lectura virtual de la Pesta, de l'Albert Camus. Com veus, avui estic molt ben acompanyada. En Xavier també ha volgut sortir. Som a la quarta sessió. Sabeu que, si ja m'heu seguit, sabeu que tenim un grup de WhatsApp que anem comentant les diferents lectures. Qui vulgui encara s'hi pot afegir, només ha d'enviar un missatge en el 679 68 78 98 i l'anem comentant. O si voleu deixar un missatge a les xarxes socials, també serà benvingut i recollit. De la tercera sessió, per exemple, en Gabi mos recordava que feia poc havia llegit el llibre de les nostres riqueses, una llibreria al G. I en aquest mateix llibre xerren justament d'Aurà i d'en Camus. En el grup de lectura, quan vam llegir El pastís de pela de patata, una de les coses que vam remarcar era la gran riquesa que ens aportava, que d'un llibre passàvem a altres lectures, a veure pel·lícules, música, i per tant aquí recollim la recomanació d'en Gavi, gràcies Gavi, i us anima a llegir-la quan tingueu un moment. D'altra banda, per exemple, na Jero us comentava que tot això que estem llegint és un retrat del que està passant avui dia i no deixa de ser curiós perquè és un llibre escrit fa molts anys i, com deien, la gran capacitat de l'autor per transportar-nos en els temps i a diferents èpoques. I na Jero comentava que certament nosaltres som com tothom, davant la por i davant el temor. Que així tot, però, en aquests moments difícils és molt important mantenir la pau interior. I moltes gràcies, Jero, perquè sí, realment són moments que entre tots hem d'intentar estar el més tranquil que puguem, acompanyar-nos i per això també és l'objectiu d'aquest grup de lectura virtual. I, per exemple, na Bene comentava que hem de centrar-nos molt, que a ella li serveix molt de centrar-se en la lectura i en la música per no angoixar-se. I això m'ha, bueno, m'ha agradat especialment perquè a vegades penses en aquests moments tan difícils de notícies doloroses, de gent que s'ho passa malament, davant fins a quin punt té sentit que munten grups de lectura o que facin determinades actuacions. I pens que sí, que a pesar de tot hem de seguir estar presents, hem de seguir fent un pot de xarxa i enriquim-nos a partir de la cultura per intentar rebaixar aquests nivells d'angoixa per seguir aprenent i esperant que prest puguem tornar-nos a veure i que ja no sigui virtual. Així que ara mos deixen la lectura de les següents pàgines. M'he aturat a la pàgina 34, com veureu, perquè crec que està plena de reflexions interessants, no? I l'autor fa referència un poc a xerra de guerres i de pesta i de l'estupidesa. Diu, això no durarà, és massa estúpid. Diu, sens dubte, una guerra realment molt estúpida, però això no és obstacle perquè duri. L'estupidesa insisteix sempre, es n'adonarien si no penséssim sempre nosaltres mateixos. I aquesta frase m'ha fet recordar molt com ara estem tothom xerrant del concepte de col·lectivitat. Perquè realment pensàvem, com ho vulguem dir, molt de manera individual. I tot això estava passant a Xina i allò era molt en fora. Després va passar a Itàlia i sí, era més a prop, però així tot era com que a nosaltres això no ens pogués passar, no? Diu, l'estupidesa que mos du la individualitat. I que si pensava en col·lectiu, probablement les coses mos anarien molt millor. Per tant, aquí la meva reflexió. Espero que disfruteu d'aquesta lectura i seguim comentant i aportant entre tots allò que vulgueu. També desitgem que tots estigueu bé i fins a pròxima. Gràcies. Quarta sessió del grup de lectura La Pesta d'Albert Camus, traducció de Joan Fuster, edició 62, pàgina 29. Les xifres de Tarrou eren exactes. El doctor Rhodes en sabia alguna cosa. Després d'aïllar el cos del porter, havia telefonat a Richard per preguntar-li sobre aquelles febres inguinals. No hi entén res, havia dit Richard. Dos morts, l'un en 48 hores i l'altre en 3 dies. Aquest últim, al matí, l'havia deixat en tots els senyals de la convalescència. Aviseu-me si en teniu altres casos, digué Rioux. Va cridar alguns altres metges, encara. L'enquesta li va donar una vintena de casos semblants en pocs dies. Gairebé tots havien estat mortals.
Aleshores demanà Richard, que era secretari del Col·legi Mèdic d'Urà, l'aïllament dels malalts. «No puc fer-hi res», va dir Richard. «Caldria que ho decidís la prefectura. A més, qui us assegura que hi ha risc de contagi?» «Ningú, però els símptomes són alarmants». Richard reconeixia tanmateix que ell no tenia competència. A tot estirar, el que podia fer era parlar-ne amb el prefecte. Però mentrestant es perdia el temps. L'endemà de la mort del porter, unes denses boires van cobrir el cel. Pluges torrencials i breus van caure sobre la ciutat. Una calor tempestuosa seguia aquells xàfecs. La mateixa mar havia perdut el seu blau profund i sota el cel boirós prenia reflexos de plata o de ferro que feien mal a la vista. La calor humida d'aquella primavera feia enyorar els ardors de l'estiu. A la ciutat, construïda en espiral sobre la planura, apenes oberta la mà, regnava una torpor ombrívola. Enmig de les parets emblanquinades, entre els carrers d'aparadors polsosos, en el tramvies d'un groc brut, un se sentia una mica presoner del cel. Només el vell malalt de Riox triomfava de la seva asma per alegrar-se d'aquell temps. «Això bull», deia, «és bo per als bronquis». Allò bullia, en efecte, però ni més ni menys que una febre. Tota la ciutat tenia febre. Si més no, aquesta era la impressió que s'imposava el doctor Riox al matí que anava al carrer Faidherbe per tal d'assistir a la informació sobre la tentativa de suïcidi de Cotard. Però aquella impressió li semblava poc raonable. L'atribuïa a l'enervament i a les preocupacions que l'assaltaven i va reconèixer que li urgia de posar una mica d'ordre a les seves idees. Quan arribà, el comissari encara no hi era. Gran s'esperava el replà i van determinar d'entrar primer a casa seva i deixar la porta oberta. L'empleat de l'Ajuntament ocupava dues habitacions, molt sumàriament moblades. Només s'hi destacaven un prestatge de fusta blanca en dos o tres diccionaris i una pissarra en la qual es podia llegir encara, mig esborrades, les paraules «avingudes florides». Segons Grant, Cotard havia passat una nit tranquil·la, però s'havia despertat de matí amb mal de cap i incapaç de cap reacció. Grant semblava fatigat i nerviós, passejava d'un cantó a l'altre i de tant en tant obria i tancava sobre la taula una gran carpeta plena de fulls manuscrits. Va contar al doctor que coneixia molt poc Cotard, però que suposava que tenia un petit capital. Cotard era un home estrany. Durant molt de temps les seves relacions s'havien limitat a saludar-se quan s'encreuaven a l'escala. Amb ell no he tingut sinó dues converses. Fa uns quants dies em va caure al replà un paquet de barretes de guix que portava. N'hi havia de vermelles i de blaves. En aquell moment Cotard sortia i va ajudar-me a recollir-les. Em preguntà per a què servien aquells guixos de diferents colors. Grant li havia explicat aleshores que estava repassant una mica el llatí. L'havia mig oblidat des de la seva època d'estudiant. «Sí», digué el doctor, «m'han assegurat que és útil per a conèixer millor el sentit de les paraules franceses». Escrivia les paraules llatines a la seva pissarra. Copiava en guix blau la part de les paraules que canvia seguint les declinacions i les conjugacions, i en guix vermell la part invariable. No sé si Cotard ho va comprendre bé, però semblà interessar-se i va demanar-me una barreta de guix vermell. Em va sorprendre una mica, però després de tot jo no podia endevinar naturalment que allò serviria per al seu propòsit. Rios va preguntar quin havia estat el tema de la segona conversa. Però aleshores, acompanyat del seu secretari, hi va arribar el comissari de policia i de primer va voler prendre declaració gran. El doctor observà que aquest, quan es referia a Cotard, l'anomenava sempre el desesperat. Fins i tot feu ús, en un moment determinat, de l'expressió «resolució fatal». Van discutir sobre el motiu del suïcidi i Grant es mostrà escrupolós en la tria dels mots. Van aturar-se per fi en les paraules «disgustos íntims». El comissari preguntà si hi havia hagut en l'actitud de Cotard res que pogués fer preveure allò que ell anomenava la seva determinació. «Ahir va trucar a la meva porta», digué Grant, «per demanar-me llumins». Li vaig donar la meva catxa. Va excusar-se'n dient que entre veïns. Després m'assegurà que em tornaria la capsa. Li vaig dir que podia quedar-se-la.
El comissari preguntà a l'empleat si Cotard no li havia semblat estrany. El que em semblà estrany és que feia la impressió de voler entaular conversa, però jo tenia feina. Gran va girar-se cap a Riots i va afegir amb una certa timidesa, una feina personal. El comissari va voler veure aleshores el malalt, però Riots opinava que era preferible de preparar abans Cotard per aquella visita. Quan entrà a la cambra, aquest, vestit només amb un pijama de franela grisa, estava incorporat al llit i mirava la porta amb una expressió d'ansietat. «És la policia, oi?» «Sí», digué Riots, «no us altereu. Dues o tres formalitats i us deixaran en pau». Però Cotard contestà que això no servia de res i que ell detestava la policia. Riots va impacientar-se. «Tampoc no l'adoro, jo. Es tracta de contestar ràpidament i correctament les seves preguntes per acabar d'una vegada». Cotard va callar i el doctor se n'anà cap a la porta, però l'homenet va cridar-lo i quan el tingué al costat del llit va agafar-li les mans. No poden fer-li res a un malalt, a un home que s'ha penjat, oi que no, doctor?» Riots el contemplà un instant i li va assegurar que no es tractava de res d'això i que, d'altra banda, ell estava allí per protegir el seu malalt. Aquest semblà assossegar-se i Riots va passar fer-ho passar al comissari. Van llegir a Cotard les declaracions de Grant i li van preguntar si podia precisar els motius del seu acte. Només va contestar, i sense mirar el comissari, que disgustos íntims estava bé. El comissari va fer-li pressió perquè digués si tenia intenció de tornar-hi. Cotard va animar-se i contestar que no, que solament desitjava que el deixessin en pau. «Us faig observar», digué el comissari en un to irritat, «que de moment sou vos qui torbeu la pau dels altres». Però un senyal de Riots va deixar-ho córrer. «Ja us ho podeu imaginar», sospirà el comissari quan sortia, tenint d'altres maldecats en què pensar, d'ençà que es parla d'això de la febre. Preguntà al doctor si la cosa era seriosa i Riots va dir que ell no en sabia res. «És el temps, això és tot», acabava el comissari. Era el temps, sens dubte. Tot es feia enganxós a mesura que el dia avançava i a cada visita Riots se sentia més aprensiu. Aquell mateix vespre al Raval, un veí del vell asmàtic es cargolava sobre els engonals i vomitava enmig del deliri. Els seus ganglis eren més grossos que els del porter. Un d'ells començava a suporar i de seguida va obrir-se com un mal fruit. En tornar a casa, Riots va telefonar al dipòsit de productes farmacèutics. Les seves notes professionals indiquen solament en aquesta data resposta negativa i ja el cridaven d'altres llocs per a casos semblants. Calia obrir els accessos, era evident. Dos talls de bisturí en forma de creu i els ganglis vessaven un líquid espès barrejat en sang. Els malalts s'anaven, escarterats, però apareixien taques negres al ventre i a les cames. Un gangli parava de suporar i després tornava a inflar-se. En la majoria dels casos, el malalt moria enmig d'una pudor espantosa. La premsa, tan loquaç en l'afer de les rates, no deia res. I és que les rates moren al carrer, i els homes a les seves cambres, i els periòdics no s'ocupen sinó del carrer. De tota manera, la prefectura i l'Ajuntament començaren a consultar-se. Mentre cada metge no coneixia més de dos o tres casos, ningú no havia pensat a moure's. Va bastar tanmateix que algú se li acudís de fer-ne la suma. La suma era consternadora. En pocs dies els casos mortals es multiplicaren i es feu evident per als qui es preocupaven d'aquell mal curiós que es tractava d'una vertadera epidèmia. Tal fou el moment que va escollir Castel, un col·lega de Riots, més gran que ell, per anar a veure'l. «Naturalment», li digué, «vos sabeu què és això, Riots?» «Espero el resultat de les anàlisis». «Jo ho sé i no necessito anàlisis. He fet una part de la meva carrera a Xina i n'he vist alguns casos a París fa una vintena d'anys. Només que de moment ningú no gosa donar-li un nom. L'opinió pública et s'agrada, res de pànic, sobretot res de pànic. I després, com deia un col·lega, és impossible. Tothom sap que ha desaparegut de l'Occident». «Sí, tothom ho sabia, llevat dels morts». «Va, va, Riots, vos sabeu tan bé com jo que és això». Riots reflexionava. A través de la finestra del despatx, mirava l'espatlla pètria del penya-segat que es tancava al lluny sobre la badia. El cel, encara blau,
Tenia un resplendor apagada que s'endolcia a mesura que la tarda avançava. «Sí, Castel», va dir, «és gairebé increïble, però sembla que és la pesta». Castel s'aixecà i va dirigir-se a la porta. «Ja sabeu que ens contestaran», digué el vell doctor. «Fa anys que ha desaparegut dels països temperats». «Què vol dir això de desaparèixer?», contestà Riols arronsant-se d'espatlles. «Sí, i no ho oblideu, a París mateix, fa uns 20 anys». «Bé, esperem que ara no serà més greu que aleshores, però resulta realment increïble». El mot pesta acabava de ser pronunciat per primera vegada. En aquest punt de la narració, que deixa Bernat Riós darrere la seva finestra, estarà permès al narrador de justificar la incertitud i la sorpresa del doctor, perquè en diferències de matís, la seva reacció va ser com la de la majoria dels nostres conciutadans. Les plagues, en efecte, són una cosa natural, però resulta difícil de creure en les plagues quan us cauen a sobre. Hi ha hagut al món tantes pestes com guerres. I això no obstant, guerres i pestes atrapen la gent sempre igualment desprevinguda. El doctor Riols estava desprevingut, com ho estaven tots els nostres conciutadans, i per això cal comprendre les seves vacil·lacions. És per això que cal comprendre també que se sentís dividit entre la inquietud i la confiança. Quan esclata una guerra, la gent diu «Això no durarà, és massa estúpid». I sens dubte una guerra realment molt estúpida, però això no és obstacle perquè duri. L'estupidesa insisteix sempre. Ens n'adonaríem si no pensessin sempre en nosaltres mateixos. Els nostres conciutadans, respecte a aquesta qüestió, eren com tothom. Pensaven en ells mateixos, o dit d'una altra manera, eren uns humanistes. No creien en les plagues. La plaga no és feta a la mesura de l'home, i per tant ens diem que la plaga és irreal, que és un malsomni que passarà. Però no sempre passa, i de malsomni són els homes els que passen, i els humanistes en primer lloc, perquè no han pres cap precaució. Els nostres conciutadans no eren més culpables que d'altres. S'oblidaven de ser modestos, això és tot, i pensaven que tot era possible per a ells, cosa que suposava que les plagues eren impossibles. Continuaven fent negocis, projectaven viatges i tenien opinions. Com haurien pogut pensar en la pesta que suprimeix el futur, els desplaçaments i les discussions? S'imaginaven que eren lliures i ningú no serà mai lliure en tant que hi haurà plagues.